Serem ja, perquè si no, com està tot planificat, se'n farà tard. Bueno, presento l'Òscar i el José, no? I José, i ell representa una mica l'entitat UNESCO, encara que bueno, estan en tràmits per poder fer servir el diguéssim, però sí que estan demanant-ho i tal, i bueno, és una entitat que parla de la cultura, bueno, igual que l'UNESCO, no? De la ciència, la cultura i l'educació. I no res, us dono un bon amb ell i que ell us explica una mica la seva entitat i què és el que demanen i quina és la intenció. Li farem una presentació i la idea és que després hi hagi un torn de preguntes per part dels assistents i simplement això, quan ell acabi, doncs pregunteu el que vulgueu i participeu. Doncs gràcies. Bueno, benvinguts al Foro de Drets Humans, que bueno, és el primer que es fa i bueno, jo espero que es continuï repetint. Crec que és molt necessari en aquesta ciutat que tenim, que està desestructurada, o sigui, en tots els sectors, està nua, en el sector social, ambiental, cultural. Tenim una ciutat que té moltes possibilitats, tothom ho diu, però jo tinc 41 anys i encara estic esperant que hi hagi una mica d'aire, de moviment, de que hi hagi doncs de tot tipus, no? Està tot completament nu, o sigui, totalment, i bueno, tenim, com tots sabem, uns polítics bueno, allà replegats al seu sofà, al sillón, al seu despatx, i ja tant els que estan com els que estaven, els convergents, doncs fent aquesta política del no sé per qui governen, o sigui, no senten a la gent, no els interessa la veu de ningú, i bueno, no només hi ha un problema molt greu a nivell social i cultural, sinó algo molt important que és a nivell ecològic i ambiental. O sigui, estem vivint una ciutat contaminada, una ciutat amb fums de tot tipus que malauradament s'està normalitzant. O sigui, estem normalitzant el que no és normal. I bueno, i també podem parlar del tema social. Com sabeu, fa poc s'ha destapat un cas, el cas Impro, que els diners que hi havien destinats pel tema social, ells se'ls gastaven amb els seus amics, amb les seves comidones, amb les seves cosetes, no? I se repartien directament els diners en una estructura clientelista que és el que està manant a la ciutat. I bueno, va ser una hora directament de canviar-ho, de transformar-ho. Nosaltres aquí al Foro no pertanyem a cap partit polític, o sigui, no pertany al Foro a un partit polític concret ni res d'això, simplement és un moviment ciutadà, diguéssim, per transformar aquesta ciutat que tenim, que continua desestructurada en tots els aspectes. I simplement bueno, va néixer la idea per Evelyn, que ella té una tenda allà al casc antic de productes ecològics i viu, és una petita empresària i viu en primera persona la situació de la que parlem, no? Perquè a nivell cultural transcendeix en tots els aspectes, no? Si no hi ha moviment de gent, no parlem de turisme, parlem de viatgers, parlem de gent que ve, no? Que interactua amb la ciutat, no tant el turisme aquest que no s'entera, sinó més gent, no? I, culturalment parlant, no? I bueno, això repercuteix evidentment en els petits comerços, i en una ciutat morta, no? Perquè tenim ara mateix, igual que el documental, clarament una ciutat culturalment morta. La gent que hi treballava en aquesta ciutat ha tingut que marxar. Jo per exemple, jo treballava aquí i molts gestors culturals vam tindre que marxar perquè no hi havia manera de fer entendre amb un ajuntament que hi ha coses que s'han de pagar, que hi ha uns pressupostos que la gent viu, que no vivim de l'aire, que s'han de recolzar aquestes iniciatives. Evidentment que també pots fer coses autogestionades com aquesta, però
però bueno, hi ha coses no, que quan tu estàs treballant, clar, necessites que hi ha un recolzament. L'Ajuntament mai ha tingut pressupost, mai a la vida ha tingut un pressupost destinat a cultura, o sigui, no hi ha hagut gairebé, o sigui, no gairebé hi ha hagut res. I bueno, i igualment amb el tema social, amb el tema humà, amb el tema ambiental, i crec que la ciutadania ha de despertar una vegada i fotre's una patada al cul amb aquesta penya, perquè no hi ha altra manera, no hi ha altra manera de canviar les coses. I ja està, no, no hi ha més, o sigui, és que no hi ha una altra manera. I bueno, el foro, l'objectiu és aquest, i simplement aquest també. Un dels objectius importants és que les entitats es coneixen entre elles, perquè moltes vegades hi ha moltes entitats que estan treballant per la seva banda, normalment d'una manera precària, perquè no, bueno, no tenen recolzament, tothom fa el que pot, no? Però no es crea una xarxa, no es coneixen entre elles. I també la intenció del foro també és que la gent es conegui, que es creï, no? Pues aquestes, bueno, aquests vincles necessaris per fer grup, no? Per fer penya i per poder des de cadascú fer una transformació necessària per aquesta ciutat. I no, ja no en parlo més. Gràcies per vindre, a més, en aquesta hora. I no res, i de veritat estem molt agraïts, tant l'equip com nosaltres, d'aquesta iniciativa i de que vingueu i que esperem que sigui un èxit. I no res, ara dono veu a l'Òscar, que us explicarà una mica la seva entitat. Gràcies.